Jo crec que és igual, hi ha un espai que el Xavier no era un empresari, com tampoc no ho som la majoria de les persones que estem vivint una mica com a contracorrent. I aquesta és la màgia, és a dir, bueno, no ho encasillem tot. Ell com a anarquista va dir, hòstia, m'encanta la poesia, aquesta és la meva dedicació, tinc la cloaca, tinc milions d'editorials, sempre el meu projecte, fins i tot a la presó, no?, que estava fent projectes amb tots els presos, que tot el que li... A mi, jo vaig veure una vegada els vídeos que sortien del que fotia dels presos. I a mi em va sorprendre molt perquè em va fer por una mica perquè tot és molt Cristo, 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 perquè tota aquesta colla que estan allà tancats, en certa mania, en certa mania i manera, la religió és el que els està atacant molt fort. Va flipar molt fort, però el Saba Cassio Sanio és el primer que vaig conèixer d'ell. I llavors, de tot és més la capxut, vull dir que me'l sé pràcticament de memòria, el poema. El poema consumista, sí. Perquè, però hi ha altres poemes una mica més estranys i de fet el Sabater té aquests clàssics, no? Però té molts altres poemes que jo diria que és com una mena de poesia narrativa. De fet, el castellà penso que ja té aquesta capacitat narrativa, o sigui, només quan comences a fer versos en castellà sembla més narratiu i t'explica històries. Històries bueno, de la duresa, per mi, que me sembla actual del seu moment, oi tant, i del nostre. Per veure i veure i sense veure, no veia, no veig, no veuré res. No veuré res, ni l'ahir, ni el demà. El demà que es comença i s'acaba de...